Com estan? Benvinguts a l'anàlisi. Si no hi ha cap sorpresa d'última hora, demà el pressupost municipal de Gandia de l'any 2020 quedarà aprovat al plenari. Els comptes d'enguany contemplen 86 milions d'inversions, d'ingressos, perdó, i 85 milions d'euros de despeses. L'alcaldessa de Gandia, Diana Morán, deia d'aquests pressupostos que potser no són els millors, però sí els més adequats donada la situació econòmica de les arques municipals del consistori. I és que, segons assenyalen des del govern municipal, encara necessitarem tres legislatures per a normalitzar el deute municipal. Anem a parlar dels comptes d'enguany, també d'algunes partides que destaquen especialment, com per exemple la de personal amb 31 milions o la de serveis bàsics amb 32 milions. Eh, ens acompanya avui Salvador Gregori, que és regidor d'Economia i Hicenda a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Hola, moltes gràcies, Marina. Pep Palandete és vicealcalde i regidor d'Urbanisme a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Moltes gràcies, Marina. Daniel Martí, regidor del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Moltes gràcies, Marina. El portavoc de Ciudadanos no ha pogut estar en este debat per motius d'agenda. bueno, un pressupost, senyor Gregori, que deia l'alcaldessa i vostè mateix vislumbra la consolidació de la recuperació econòmica i, sobretot, no és un pressupost fictici, és un pressupost legal i ajustat a la realitat. Per això potser no és el millor, però sí el més adequat, com deia la primera DIL. Home, evidentment, estem en un pla d'ajust. No seria el pressupost que ens agradaria fer, perquè ens agradaria eh, fer uns altres tipus de polítiques més, eh, per a que poguera beneficiar més a la ciutadania, però bueno, estem en el pla d'ajust. Necessitem tornar molt de deute que se va generar en, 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 legislatures anteriors i, per tant, sí que ens agradaria que forem d'una altra manera, però dins de la legalitat, i nosaltres som els primers interessants que siguin legals és els únics pressupostos que podia fer. De fet, són el, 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 cinquè pressupost eh, que té legalitat i bueno, jo crec que és un motiu d'orgull i jo crec que més allà de parlar de que si aquesta partida pot pujar o aquella pot baixar, jo crec que n'hi ha que mirar-lo en el seu conjunt. I en el seu conjunt és, eh, no sol és el que va passar, que podem estar parlant i uns dir que sí està bé, l'altre dir que està mal, sinó el que han ocorrit en els quatre anteriors. I el que ha ocorrit en els quatre anteriors ha sigut molt clar. Esta ciutat, eh, en la legislatura anterior, va rebaixar 73 milions de deute, va passar d'un PMP altíssim a un PMP absolutament normalitzat, en uns remanes de tesoreria dins dels, dins dels marges absolutament legals i més que legals, eh, estabilitat pressupostària, s'ha respectat la, la regla de gasto, bueno, tota una sèrie d'indicadors que eh, demostren que aquesta ciutat i el seu govern <coughs> ha fet els deures i, per tant, jo crec que aquests pressupostos eh, van a seguir eixa línia de continuïtat. Bé és cert que n'hi ha una nova organització eh, estructural des de l'Ajuntament com a conseqüència de tindre l'equip de govern en aquests moments 15 regidors, mm -hmm. que va ser, eh, és, és un pressupost que costa una miqueta més perquè és el primer de la, de la legislatura i que, a més, va a marcar la tendència de la resta de la legislatura, però jo crec que van a ser els pressupostos que van a continuar diguem, eh, si, si, en, la, en la legislatura anterior va ser el de la recuperació econòmica, jo crec que aquesta legislatura té que ser la de l'impuls econòmic i més, tenint en compte en aquests moments que n'hi ha problemes de, de, de desaceleració a nivell mundial i Espanya no pot estar eh, fora d'aquest àmbit i per tant pues, tenim que fer totes les polítiques necessàries per a que la consolidació de l'empleo que en, en la legislatura passava van haver 2.200 persones més treballant en Gandia, pues, que això sí si, Eh, ara venen males, pues, per lo menos tratar de mitigar-ho el més possible en polítiques efectives d'empleo, en polítiques d'oportunitats i que puga després, la gent tindre les seves necessitats bàsiques cobertes, els seus serveis bàsics a un bon nivell, etcètera, etcètera. I jo crec que aquest pressupost en definitiva el que trata de fer és totes aquestes eh, circumstàncies tratar de cobrir-les. Senyora Landete, eh, El govern eh... <coughs> ha de tornar a la ciutadania tots els sacrificis que ha fet i és el que s'ha fet en la passada legislatura i el que es pretén a partir, està fent-se en la esta, en esta legislatura i es, i es pretén en, en, este, en este pressupost. Un pressupost que evidentment té com a una de les eh, fites importants i sa generació d'ocupació que, de què parlava Salvador amb, amb inversions en els, en els polígons que estan per acabar ja clarament vull dir, hi ha inversions per acabar tant Sant Jojo o per a començar aquest acabament de Sant Jojo pel pai d'equipaments i, i altres urbanitzacions que n'hi ha en la ciutat sobretot les que generen ocupació eh, també és important i m'agradaria remarcar que a més a més dels 80 6 eh, eh, milions de pressupost, està eh, la inversió d'altres administracions en, en unes inversions que també són per a la ciutat, com les del pla edificant, les del Palau de Justícia, les, les del espai sociosanitari, i que influeixen en un doble sentit. tenir sentit de, de generar ocupació, però també el de reduir les desigualtats, que és una de les eh, fites eh, clares d'este govern. Per això s'ha augmentat també el, eh, la partida en benestar social com ha dit Salvador, evidentment pot, estem albirant ja una una, una, una un un, eh? un 1% bon i evidentment hem d'estar preparats per a que ningú no patisca que és també un dels, dels punts claus d'aquest govern i així en moltes, en moltes més partides que, que anirem desgradant també volem en aquest retorn a la ciutadania que l'esport tinga la seva partida important amb una inversió clara en la millora de les instal·lacions esportives que tanta falta fan i que són usades per gran part del, del nostre veïnat. No? I en aquest, en aquest sentit n'hi ha moltes més accions... Serveis com... bàsics és algo que preocupa molt a la ciutadania. Serveis bàsics ha augmentat. La neteja. Efectivament, també s'ha augmentat. Eh? ixa partida, en concret, el 3,5%, 20,8 milions no, sí, Salvador i en ac de... i en acumulat entre l'any anterior i aquest hmm. estem parlant d'un 14,2% que ja estem pràcticament als nivells històrics eh, màxims d'aquesta ciutat, que també seu se mereix eh, la ciutadania que fem aquests esforç i per què podem fer aquests esforços? Perquè n'hi ha una bona gestió. Una bona gestió que permet amortitzar deute i, a més a més, invertir en les prioritats que són necessàries per, a, per als nostres veïns i Tenim la paraula, senyor Martí. Bien, eh, estos presupuestos que han presentado el 2020 pues vuelven al ADN socialista que hemos tenido en, en esta ciudad, que es el del aumento del gasto y el despilfarro. Eh, hay que mirar el presente y el futuro, que es lo que creo que interesa a los ciudadanos de Gandia Y en estos presupuestos, pues parece que van olvidando que la deuda financiera actual del Ayuntamiento de Gandía es de 277 millones de euros a día de hoy. Pues parece que se olvida. ¿Y por qué? Pues porque ya no reducen la deuda como sí que redujeron entre los años 2016 y 2018. Ya en el 2019 hubo una, una reducción de deuda menor. Y es que ahora aumentan partidas de comunicación, de publicidad, de gastos de personal del Gobierno, duplicando dichas partidas. O han dividido el Departamento de Cultura en dos, porque ahora ha aparecido un nuevo departamento, el Departamento de Escena Urbana, que es un capricho del señor José Manuel Prieto para su autopromoción y, y su autobombo, que resulta curioso que el Departamento de Cultura reduzca en casi medio millón de euros la partida presupuestaria, que en teoría debía ir al nuevo juguete del señor Prieto en ese medio millón de euros, pero no, Escena Urbana lo dotan con más de un millón de euros. Eh, quiero, quiero recordarle a todos que... Escena este Urbana es eh, un, eh, un departamento de fiestas y fotos prácticamente. Y bien, eh, este gasto, este despilfarro se tiene que pagar de algún sitio. ¿Qué partida principalmente han reducido? La de la amortización de la deuda. Han reducido la, la amortización de la deuda en prácticamente 6 millones de euros. Nosotros ya advertimos y además votamos en contra en el plenario que se hizo para la aprobación del nuevo plan de, de ajuste que se iba a tener más tiempo para pagar la deuda. Pero claro, iban a tener más dinero para gastar. Nosotros no estamos en contra si ese dinero se destina para disminuir la presión fiscal que están soportando los ciudadanos de Gandía. Pero si es para aumentos de boatos y de autobombos y demás, a nosotros no nos van a nos van a encontrar ahí porque nos recuerdan a épocas pasadas que no queremos que se repitan en esta ciudad. Jo m'imagine que el senyor Martí dirà el que diu un poc perquè és la primera vegada que analitza un pressupost i no acaba d'entendre massa bé les partides. La reducció no. de deute de capítol 9 no és perquè se pague menys deute, sinó perquè tenim menys ingressos en el capítol 9 perquè tenim que pagar menos que a tres vegades. L'any passat... Lo que he dicho que... No, no, no. Sí, no. sí, sí. No. se ha reducido, no. se ha aumentado el plazo de pago... Per favor, Dani, estic en de paraula. L'any passat, les amortitzacions inicials, descomptat el que són els fons d'ordenació, eren exactament la mateixa quantitat que ara, 4 milions d'euros. Però va haver modificacions pressupostàries, En que el remanent de tesoreria, i que el Partit Popular el tenia menys 43 milions d'euros, mentre que el Partit Socialista l'any passat va acabar en 13 milions i enguany acaba en 14 milions i mig, què financiaran això? Saben quan va reduir-se el deute este, en guany? al voltant de 10 milions d'euros, perquè no és sol és el que hi ha en el pressupost, sinó que després se fan modificacions pressupostàries en càrrec de remaner Yo... I serà pràcticament el mateix que es va eh, reduir la partida de, de deute l'any passat. Home, que però no entre el 16 i vostè... el 18 que sí. se redujeron més de 20 milions per any. Clar, però és que... Però ara no. Tinga en compte vostè, i a més, jo crec que alguna vegada, quan vostè encara assessora de Ciutadans ho vaig comentar, en el primer semestre de l'any 2000 15, que vaig tindre la reunió en tots els bancs, en aquest semestre només se va reduir 22,7 milions d'euros de deute bancari per la negociació que este que té a front va tindre en els bancs. Per tant, que si jo estic preocupat per el deute, evidentment que sí que estic preocupat, o sigui, lliçons de reduir el deute... No, crec, no són lliçons, jo crec, jo crec la que... la realitat. Record. Segon, comunicació. Anem a veure, senyor Martí, però si en, la, en societat i política... Que tenían el Partido Popular, se gastaba mes. En una revista se gastaba mes. I en Andia dia televisió vostès que fem... que no, no, una... no tenim que tornar al però, passat, senyor Greuel. La gent en, en deixar... no li interessa el passat. Jo, jo és, però... que este, és que vostè sempre... Jo, jo l'he interromput a vostè. No, però és pues, que són el, estic, el, govern del retrovisor, sempre mirant al Partit Popular. Quan tinga vostè la, el torn de paraula, me contesta, sí. per favor. Aquí. Anem a veure. Eh, en, en, una, en una revista només, vostès gastaven més que el que gasta este govern en comunicació. Home, un, un, jo no sé si és vostè... No sé si, no sé si som el govern del retrovisor, però, des de luego, a usar és que en la seua... en, en, en els quatre anys del Partit Popular Hasta fins a l'última hora estàvem parlant de l'herència recibida. Eh, eh, per una altra banda, fiestes. Bueno, urbana no, urbana que No, anem, no anem a parlar de fiestes, veritat. Es que és es que, estena urbana, un, que Un, que un mare magnum, per exemple, que va costar sols un milió d'euros en, en un estiu. Que és estena urbana. Jo no, estic parlant no, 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 del present i no no, del futur. Ustedes mirant per atrás. Puc seguir parlant, sí. Vallès. No, no anem a parlar de festes perquè no sé totes les festes i tots els saraos una, una, un ajuntament que pujant el 21% dels impostos, com va fer el Partit Popular, que deixara 140 milions, que ni pagava bancs, ni pagava als proveïdors, doncs pues, home, que vostè parla de festes en els saraus que es van fer en el seu moment, doncs pues, la veritat és que mandan narices, eh? Bé, la ciutadania ha d'estar tranquil·la perquè en la passada legislatura este govern de coalició format per PSP, PSOE i Compromís més gran dia unida ha demostrat que és capaç de gestionar eficaçment i reduir el deute i portar la ciutat avant i, i bé, i continuem en ixa línia jo estant Salvador ahir en Hisenda no tinc, no, no, tinc cap temor que evidentment eh, seguirà reduint-se i deute i està en compromís més gran dia unida en el govern evidentment eh, les èpoques passades eh, no tornaran Val? i en aquest sentit s'ha d'estar molt tranquil i que les prioritats són les prioritats evidentment cal seguir eh? cal seguir eh, generant aquesta ocupació cal seguir atenent aquestes eh, exigències de la ciutadania per a construir entre tots i a partir d'aquest pressupost i de tota la gestió que s'està fent en, en, en l'Ajuntament, de, tot, de tot el que ve d'altres administracions, perquè és important, evidentment, n'hi ha, i si augment de personal és per altres motius, però ara en la relació de llocs de treball n'hi ha departaments com el d'urbanisme que necessiten un reforç, però no per a eh, perdre el temps, sinó per a poder gestionar totes les oportunitats que venen de les altres administracions, i jo crec que en això estem tots d'acord. Eh? Que, anem, que estem treballant en eixe sentit i evidentment eh, no consentirem evidentment que, que hi hagi eixe retorn a, a altres èpoques Sí, bueno Nosotros desde el Partido Popular vamos a proponer eh, unas enmiendas por valor de un millón de euros y querría explicar un poquito eh, a què va a ir dedicado cada cosa pues Lo primero que vamos a pedir es que se eliminen los 3.000 euros que se dedican al casal Jaume I en Gandia, que es una asociación, una entidad eh, independentista que no podemos tolerar que cuelguen lazos amarillos desde las fachadas una ciudad como Gandía que no mm, debería de permitirse ello y ese dinero dedicarlo por ejemplo a los belenistas de Gandía que presentan un Belén en la Casa de la Marquesa en Navidad que les cuesta mucho de mantener y que eh, tiene una subvención ridícula para, para ello, entonces eh, la reducción de las partidas de, de autobombo y de colocación de afines como he comentado antes queremos que se destinen a cuatro eh, áreas principal, principalmente la primera turismo desde el Partido Popular siempre hemos pensado que el turismo es motor fundamental de generación de empleo y de generación de economía para la ciudad y hay que apostar eh, fuerte por, por el turismo. Queremos dedicar también eh, parte de esa enmienda a las juntas de distrito. Queremos que las juntas de distrito tengan algo más de, de dinero para que ellas decidan, o los vecinos decidan en este caso en qué dedicar el dinero y que no sea el gobierno quien decida qué es lo que hacer. Eh, una parte importante, queremos aumentar las subvenciones de carácter nominativo a las asociaciones de carácter social. Creo que son esas asociaciones, aunque han aumentado en el presupuesto, queremos que se aumente más, más todavía porque han estado soportando ellos verdaderamente los eh, problemas eh, en estos años anteriores y lo siguen soportando en, en la actualidad. Y la partida más importante que queremos que se aumente es la partida del... Eh, la amortización de la deuda. Más del 60% de ese millón de, de euros enmendado queremos que vaya a amortización de la deuda mientras estamos esperando pues, la bajada de los impuestos que prometieron en campaña electoral y que de momento ni está ni se le espera. Bueno, jo crec que aquests pressupostos miren cap al futur. Jo crec que, bueno, més allà de eh, miquetes i tallaruques que puc presentar en aquests moments del Partit Popular... Sí, yo que ja per fer que no aprovaran aquestes esmenes. Jo no tinc de problema. Si n'hi ha una esmena que realment mereix la pena, aprovar-la. Eh? Jo no tinc de problema, de veritat. Jo no, jo no m'enroque en la meva postura. En ningú moment jo vaig a enrocar-me en aquestes qüestions, eh, jo crec que de, de, de poca altura de mires, realment. Ara, si estem parlant dels 3.000 euros perquè colguen eh, lazos independentistes i tal, home, això sona tan demagògic que ja directament vaig a dir que això no va aprovar-se. No va aprovar-se perquè me pareix absolutament ridícul. Té qualsevol dret, això existe en un estat constitucional i qualsevol dret o persona pot tindre dret a penjar el que li dóna la gana, mentre s'estiga dins de bueno, la legalitat constitucional i ells estan dins de la legalitat constitucional. Mos agrada o no mos agrada? A uns ens agradarà menys i a uns altres, mos, i uns altres els agradarà més. No ho sé, però des de logo, és, una, és una cosa realment... Eh, de pandereta, de pandereta que vols que el diga. Eh, però a banda d'això, jo crec que aquests pressupostos el que n'hi ha que fer és que l'impuls d'aquesta ciutat té que vindre de diverses maneres. Turisme, jo estic d'acord en que turisme és un motor important, però això té quasi 200.000 euros més, té crec un 20% més de, de pressupost que l'any passat, eh, en promoció, preu, econòm un, pr promoció econòmica, no, però tu, és que tu no estàs contant el que li s'ha llevat que ara va a escena urbana i estava en turisme, com per exemple Vivelà, el circ el, Circ en el Port, etc etc. Realment és més d'un 20%. Eh, després està el 10,7, si no recordo mal, de polítiques econòmiques, eh, fer és est, en esta ciutat convertir-la en una smart city de, ja d'una punyetera vega estigam dins de la societat digital eh, més allà també de les, les inversions que ha comentat eh, a l'Andete, pues, home eh, realment estem parlant de 7 milions d'euros en inversions, eh? 7 milions d'euros en inversions a banda de totes les que vindran d'altres administracions que estem parlant de més de 60 milions en els 4 últims, en els 4 anys no, propers no, no, no. que vindran, estem parlant del plan edificant, del centre integral de sanitari de Roig de Corella. Estem parlant del Palau de Justícia. Mai en aquesta ciutat n'hi ha hagut una eh, diguem, intensitat inversora tan alta com la que van a, dar, la que van a donar cobertura estos pressupostos i els que venen. Perquè Gandia s'ho mereix. Gandia s'havia quedat molt endarrerida eh, i entonces, pues ara, en estos moments, jo crec que va pegar un vot quantitatiu i qualitatiu importantíssim. I, per supost, la gran aposta, per lo menys del PSPB, eh, que era el polígono Sancho Llop crear un clúster sanitari i allí en aquests moments se poden clavar a treballar més de 2.000 persones, eh, perquè fixem-nos només que en l'hospital comarcal n'hi ha 1.200 persones, com a mínim 2.000 persones. 2.000 persones en un sector de alt valor, alt valor afegit. Això significa que tindran segurament un salari més alt que la mitjana i 2.000 persones en capacitat de despesa farà que dins de la ciutat n'hi hagi botigues que venguen, restaurants que eh, tinguin clientela, etc. Això es veurà en aquesta legislatura? Anem a veure, jo crec, si no passa res, per els dades que tinc, va haver-hi a, uh, segons la Generalitat, la estació estarà de, perquè és fonamental energia. l'estació mm. La estació elèctrica es començarà, si no recorde mal, en, en juny, juliol, ja m'agradaria que fos en octubre. però bueno, molt bé. Si ara s'està fent una auditoria i això possible us ho puc explicar millor per eh, Pepe, que estan en tenen, tenen, i no? eh? Sí. eh, I bueno, en definitiva, crear un foco d'oportunitats perquè aquests que estos temps dolents que venen, i més ara en el tema del corona, el famós coronavirus, pues que pugui haver molta gent treballant, i això en definitiva farà que la, la, la ciutat es menege, i tota la comarca al voltant. Sí. És, evidentment, Sant Jollop és una, és una oportunitat, eh, i hem de tornar eh, a aquesta... Ixa a eixa urbanització de Sant Joió per acabar-lo ja, eh? perquè genera ocupació. Sobretot és perquè genera ocupació i, evidentment, s'està fent la faena... Però no és perquè... de justícia amb els propietaris, no? Ui, ja Ui, seria... la, la justícia amb vegada... els propietaris... Jo crec que les dues coses. Les dues eh? coses. Jo, jo sempre que, ho diem. A més de veres, moltes vegades ens oblidem... Sem... Perdona que te vagi sí. Però moltes vegades ens oblidem dels, dels propietaris. Però... No, no o sigui, Des, de, des del principi, des de la legislatura, s'està parlant en tots els propietaris, en tots, en, que, perquè tenen diferent casuística i, evidentment, compartint i aquest patiment que han tingut molts que alguns, malauradament, ja no podran disfrutar vore i aquest polígon Sant Jollop, però bé, eh, també és un compromís que ens afecta i en aquest sentit estem treballant dia a dia des de, des de tot el govern municipal i des del Departament d'Urbanisme en concret perquè Sant Jollop siga una realitat en aquesta legislatura. Senyor Martí, si el govern aprovarà les esmenes que presentarà el Partit Popular, aprovarien el pressupost? Si aprueban, las esmenes, si, si aprueban las enmiendas que hemos preparado, pues probablemente sí que aprobaríamos el presupuesto, el presupuesto municipal, ya que eh, nosotros queremos que se vaya reduciendo la deuda. Gran parte, más del 60% de estas enmiendas es para, está dedicado para la amortización de la deuda. Al Partido Popular lo van a encontrar para Sancho y Ob, para el PAI de equipamientos de la Playa y, por supuesto, para las inversiones en la remodelación o reparación de las infraestructuras deportivas, que creo que hacen falta en esta ciudad, pero, como he dicho antes, para el autobús. El bombo y el boato no nos van a encontrar. Si esas enmiendas las las aprueban, pues es probable que nosotros aprobemos el presupuesto. Bueno, pues en pendientes de lo pues que ocurrisca Yo ya le digo, señor mal, Martí, que de Martí. no de a reducir, a uh, fijar modificaciones por valor de 6.000 euros, sino Vega es más, posiblemente siga de mm. 6 millones de euros que se afegirán a esos cuatro que en estos momentos ya han presupuestos y la reducción de deute, si la tesorería nos acompaña, será al voltant de 10 millones de euros esta legislatura sí, Pero en el presupuesto ahora mismo hay sí, una reducción ya, sí, de 6 millones sí, de euros claro. en, la, en la partida Sí, amortització. Sí, però l'any passat Exacte. ja sabies, te, te ho estic dient, ja sabies l'any passat el que n'hi havia, i Exacte. després el que se va fer, i se va fer una... Exacte. Però una... esto es a priori. I se va sí, durant no, l'any. És a dir, no ens desdits, i fer una bona gestió, i a partir d'ahí... Però lo que, es, lo que aparece sí, al no, principi és o, que reducció en oros, la partida d'amortització. Oros són triunfos, i quan tens que la, la, que va aixir ja la liquidació, del pressupost que ja li adelante que va ser magnífica, com vostè ho sap, tindrem la capacitat legal per a incrementar la partida per a reduir deute en càrrec que aquest remanent de tesoreria històricament alt en aquesta ciutat. Estarem pendents del que ocorrisca demà al plenari. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. Gràcies. Gràcies.